Bona vesprada a tots. En primer lloc, vull agrair-vos la vostra massiva assistència a aquest concert, organitzat amb gran il·lusió per l'Agrupació Filharmònica Burrianenca i el Círculo Frutero. Este és un concert que hem preparat amb molt de carinyo i m'agradaria començar donant les gràcies al magnífic Ajuntament de Burriana per la seva col·laboració i patrocini, especialment a la regidoria de Cultura que dirigeix Àlex Clausell. El meu agraïment també a la família Soler, especialment a Lola Soler, als síndics del Cercle Fruiter, Vicent Beltrán, Maria Àngels Escoín i Vicent Frank, al soci del Cercle Fruiter, Sergio Blasco Brisac, de Sales La Plana, que ha patrocinat la restauració de la guitarra de Tàrrega, al coordinador de Cultura, Vicent Pere Arnau, a Juan Carlos Hidalgo, vicepresident de la Filharmònica, al luthier David Rubio, als solistes Elisabet Ribes i Pedro Navarro i, com no, a l'Orquestra Simfònica de l'Agrupació Filharmònica sota la direcció de Víctor Jussà pel seu esforç, dedicació i entusiasme en els assajos que han fet possible este concert. Arribat este moment, cedeix la paraula a l'il·lustríssim senyor alcalde Jorge Montferrer. Moltes gràcies, Guillem. Sumar-me, com no pot ser d'una altra manera, a lo primer als agraïments que ja ha fet patents Guillem Ríos, però sobretot dir que jo crec que avui és un dia especial per a Burriana. És un dia especial sobretot per l'assistència que avui tenim, i és que pràcticament no hi ha butaques ni dalt ni baix, i això al nostre teatre Pallà sempre jo crec que és un dia per alegrar-nos tots, però sobretot perquè és un dia en el que crec que Burriana va saldar un deute sobretot en si mateix. Probablement avui tindrem molta més informació, que estic segur que el Cercle Fruiter, al que me sume a aquestes, sobretot, felicitacions per part de Guillem, perquè crec que fa un treball meravellós per la cultura de Burriana. Crec que avui, en el que ens mostrarà el Cercle Fruiter, en el que veurem a través de la nostra filharmònica, serà una realitat que moltes voltes o que hem deixat que s'amague en la història de Burriana, que és la relació íntima entre un mestre, el mestre Tàrrega, i la ciutat de Burriana. Una relació que pobles on no tenien probablement tanta relació han sabut explotar, han sabut vendre al món com que era probablement on Tàrrega tenia més relació. I avui serem conscients tots, probablement, que aquesta relació on el mestre Tàrrega va començar els seus primers passos, on va començar a ser el que probablement després que seria una de les majors figures en el tema de la guitarra, va començar en la nostra ciutat, en la ciutat de Burriana. I jo crec que per això, avui, comencem a saldar aquesta xicoteta deuda de Burriana en si mateix i sobretot també en el mestre Tàrrega. Per tant, no m'allargue més, tornar a dir felicitacions sobretot a tots els que ja ha nombrat Guillem, i no tornaré a dir-ho per no repetir-me, i agrair sobretot a tots vosaltres per estar avui així, per a celebrar aquesta relació que es comença avui, però que ja no acabarà, a través sobretot de la restauració d'esta guitarra que per primera volta, des que ja va quedar un poc en un racó, avui tornarà a sonar, aquesta relació que és la que avui celebrem, donar-vos les gràcies a tots. Moltes gràcies. Seria llarg explicar amb detall el perquè d'este acte, per la qual cosa hem preparat un vídeo de 10 minuts elaborat per Paco Montfort, a qui agraïm sincerament la seva predisposició a col·laborar en tot el que li demanem i en el qual s'exposa de manera clara els motius que ens han inspirat. Sense més, passem a la projecció i desitge de tot cor que gaudiu d'este concert. Moltes gràcies.
com va assenyalar el nostre síndic major Vicent Frank en la conferència concert celebrada el 18 de desembre de 2024, la relació entre Francesc Tàrrega i Burriana va ser molt més intensa, profunda i determinant del que tradicionalment s'havia considerat. Lluny de ser una presència anecdòtica, Tàrrega va mantindre una estreta vinculació amb la nostra ciutat, especialment entre 1869 i 1873, un període clau en la seva formació artística i en l'impuls definitiu de la seva carrera. Durant aquells anys, Burriana va ser per al jove músic un espai de treball constant. Ací va impartir classes de guitarra i de piano, alhora que desplegava una intensa activitat com a intèrpret en els principals centres socials de la localitat, com el conegut Casino de la Plaça, antic centre recreatiu situat a la plaça Major. I el Cafè de Sabater, on amenitzava les velades musicals de l'època. En estos espais, autèntics nuclis de vida cultural, Tàrrega va anar consolidant el seu prestigi, al temps que teixia una xarxa de relacions personals que resultarien decisives per al seu futur. Va residir al carrer Sant Xuxim número 8, on va desenvolupar una rutina de treball intensa i disciplinada, combinant l'estudi de l'instrument amb la docència i les actuacions públiques. En este context, Burriana no sols va ser l'escenari de la seva activitat musical, sinó també el lloc on va forjar amistats determinants. Entre elles destaca la figura del comerciant i mecenes Antonio Canesamensayas, la protecció del qual va resultar fonamental en els inicis de la seva trajectòria. El seu suport va permetre a Tàrrega desenvolupar el seu talent i avançar cap a la seva consolidació com a concertista. D'aquells anys i d'aquell entorn humà i artístic neix també la història d'un dels instruments més significatius vinculats al mestre. Entre les nombroses guitarres que van acompanyar a Tàrrega al llarg de la seva vida, moltes d'elles regalades a deixebles i amics, va destacar una fabricada en 1865 a Madrid pel luthier Francisco González, un instrument de tipologia clàssica que conserva pràcticament tots els seus elements originals, fet que reforça el seu extraordinari valor històric i patrimonial. Esta guitarra va ser entregada per Tàrrega al seu germà menut, Vicent Tàrrega i Xea, qui anys més tard la donaria a un dels seus alumnes, Vicent Soler Sacristán, figura clau en la transmissió d'este llegat a Burriana. Bueno, pues és el que jo tota la vida li he sentit contar a mon pare i després ho vaig corroborar en la visita que li vaig fer a Doña Maria. La guitarra, mon pare sempre me deia que era del germà de Tàrrega, de don Vicente Tàrrega, que don Vicente Tàrrega era el mestre de mon pare i li donava classes de cello i de guitarra. Vicent Tàrrega va mantindre també una relació directa amb la ciutat. El març de 1916 va ser contractat per la Societat Filharmònica per a impartir classes d'instruments de corda, formant a músics que assolirien una gran rellevància com Abel Mus, Ismael Cerezo o el mateix Vicent Soler. Va ser precisament a este últim a qui Vicent Tàrrega va regalar la guitarra de 1865, considerada en l'àmbit familiar com una de les primeres guitarres de concert del mestre. Durant dècades, este instrument s'ha conservat en l'àmbit privat, acuradament conservat per Lola Soler, filla de Vicent Soler, qui ha preservat la memòria com una part essencial del patrimoni musical de la ciutat. El passat 29 de gener, el Cercle Fruiter Burrianenc va formalitzar amb ella un conveni de cessió de la guitarra amb l'objectiu de garantir la seva conservació, l'estudi i la difusió. Sempre me deia, tens que anar a veure a Doña Maria Tàrrega. Doña Maria Tàrrega era la filla del famós guitarrista, o sigui, neboda de don Vicente. I al final, un dia, per no sentir més a mon pare, me'n vaig anar. Vam estar allí parlant i me deia que son tío volia molt a mon pare. Claro, un mestre, quan té un alumno que treballa, pues no li dolen prendes.
i jo sé que mon pare era un alumne això. Entre les actuacions previstes ha resultat fonamental el procés de restauració de l'instrument, dut a terme pel lutier de Vila-real, David Rubio. La intervenció s'ha desenvolupat sota criteris estrictes de conservació, prioritzant el manteniment dels materials originals i la recuperació de les condicions funcionals de la guitarra amb la finalitat de retornar-li la seva capacitat sonora sense alterar la seva autenticitat. Bueno, pues soy David Rubio y estoy restaurando el barniz en las últimas fases de esta guitarra de Francisco González. El barniz original de la guitarra era goma laca, es un barniz que se da a muñeca de algodón y que las capas se fusionan. No haces una capa sobre otra y al final queda una capa muy fina que apenas quita vibración al instrumento. Utilizo goma laca, que es resina laca natural, es el único barniz natural que existe, mezclada con piedra pómez, que es piedra volcánica tamizada. Va a sonar bien prácticamente 100%. Va a ser más inconveniente saber cuánto va a ser su vida útil y cuánto va a poder durar que el sonido. El sonido casi está garantizado de estas guitarras. Además, el tiempo que tienen las maderas, que ya no pesan, que ya han cristalizado, todo esto ayuda a que suene muy bien. Las guitarras antiguas suelen sonar muy bien. No tienen mucho volumen, tampoco se buscaba en la época como las guitarras actuales, pero muchísima calidad de sonido. Gràcies a este procés, la guitarra ha recuperat no sols la seva integritat estructural, sinó també la seva veu. Una veu que forma part de la història musical de Burriana i que també ha estat protagonista en la formació de noves generacions. Amb aquest instrument va iniciar el seu aprenentatge la guitarrista borrianenca Elisabet Ribes, qui va començar els seus estudis als 10 anys sota la direcció de Vicent Soler. La història d'esta guitarra traça una línia ininterrompuda entre el passat i el present, des de Tàrrega al seu germà Vicent, d'este a Vicent Soler, i d'ells als que avui custodien i honren este llegat. No és sols un instrument, és memòria, és herència i és identitat. En les seues fustes habita el ressò d'una època, i en les seues cordes l'espenta dels que van fer de la música un art perdurable. En definitiva, la relació de Tàrrega amb Burriana va ser profunda i decisiva. Així va trobar l'impuls necessari per a elevar el seu art i així va deixar per sempre part de la seva història. I avui, gràcies a la recuperació d'aquest instrument, esta història no sols la recordem, sinó que tornem a escoltar-la i cobra vida de nou a través d'actes com este concert.
Bien, buenas tardes. Muchas gracias por su tiempo, por estar aquí, por dejar de un lado las redes sociales, la prisa de nuestro tiempo, y estar con Tàrrega, con Burriana, con el Círculo Frutero y pues con estos maravillosos músicos y jóvenes, ¿no?, que navegan a contracorriente de lo que es su tiempo. Y aquí están demostrando su espíritu y su pasión por la música. Muchas gracias. Como diría el maestro Tàrrega, aquello de Madrid al cielo, ¿no? Pues el maestro Tàrrega diría, seas de Nules o Villarreal, antes hay que pasar por Burriana. Pues nada, voy a acabar, si me pueden poner desde cabina un poquito de alegría, y vamos a acabar con un bis por bulerías. Muchas gracias.